Després de les xifres de l'any passat, en el que es va superar els 1.000 espectadors, el cicle de cinema infantil en català torna amb noves propostes per tal de fomentar el consum de cinema infantil. Aquest estiu es projectaran 9 pel·lícules des del dia 6 de juliol fins al 31 d'agost, les quals es podran veure cada dijous a 6:45 de la tarda per només 3 euros i doblades al català. El tret d'inici del cicle serà la tercera entrega de Tadeu Jones i s'incluiran pel·lícules com Mòmies, El gat amb botes o Super Mario Bros. Des de la fira celebren la cartellera de la que s'ha aconseguit disposar per aquesta edició. Aquesta ocasió, amb col·laboració del Cinemes Action, hem aconseguit una sèrie de títols bastant actuals, molt xulos, molt divertits, no tan sols pel públic infantil i familiar, sinó també pels joves i perquè ens han d'enganyar. Nosaltres també ens agrada, no? També pel públic adult també són pel·lícules molt, molt divertides. No? Des dels seus inicis a Reus, les pel·lícules en català del cicle han tingut més de 20.000 espectadors i s'han fet 151 projeccions, unes xifres que mostren la bona rebuda del cicle. Per aquest any, des de la Regidoria de Cultura s'espera que la proposta arribi més enllà del públic reusenc i confien a treure inclús espectadors d'altres municipis. Una altra cosa que ens agrada especialment del cinema infantil en català és que arriba més enllà de Reus i que ens permet, doncs, gràcies a la cartellera i gràcies a aquesta implicació i aquest compromís per part de la fira, doncs, atreure públic que no només és de la ciutat, sinó que evidentment és de tot el territori. L'organització del CINC preveu que aquesta edició sigui una molt bona acollida i fins i tot millori les xifres edicions passades de mostrar l'oferta d'interès pel cinema en català.